El port exterior de Montblanc va tancar 2018 amb 465.000 passatgers. Aquesta xifra representa un increment del 45% respecte de 2015, un creixement inhabitual en els ports de la comunitat que des del govern relacionen amb les inversions que s'hi han fet durant la legislatura passada. Per aquest motiu, l'executiu ha anunciat que durant els pròxims 4 anys s'hi invertiran altres 14 milions d'euros. Entre les actuacions que s'hi volen dur a terme destaquen la reparació del moll de Ponent, la instal·lació d'un parc fotovoltaic per autoconsum, la millora de les línies d'atracament i la reforma de l'estació terminal. Es mesclen els passatgers quan han d'utilitzar, no?, diferents línies, bé sigui per anar a Alcúdia o bé sigui per anar a Barcelona. Hem de convertir això en una estació ja definitiva. El govern ha anunciat que s'està duent a terme un estudi de necessitats del dic de Montblanc a llarg termini. La previsió és que estigui enllestit d'aquí a 5 mesos. Analitzarà des de la problemàtica d'accés en esport per part de vehicles, zona d'aparcaments, que és una altra de les problemàtiques que genera inquietud en veïnats. Al marge de les actuacions a Montblanc, el govern invertirà de més 1 milió d'euros al port antic. A curt termini s'hi preveu la instal·lació del pantalà adossat definitiu i el reinici de la neteja de la morada, obres que s'escometran aquest pròxim octubre, juntament amb el soterrament del cablejat. També es preveu reparar el pont de la Colàrsega i construir una escala que comunicarà el moll amb l'aparcament de l'antiga terminal.